Aquest matí, a un dels llocs de Catalunya on fan millors patates, hi havia 7 graus sota zero, també. Fan millors patates? Quan surten les millors patates. No? Quan parlem de menjar, el Jordi ja... M'interessa molt això de les patates. Alerta. Ara no sé on vols dir, per tant, ara faré una recerca geogràfica dels llocs on fan millors patates de Catalunya. Preguntem-ho a la gent. Home, hi ha molts llocs i hi ha patates bones, Minut 40 de la primera part del partit. Home, 7 sota 0 ha de fer fred, No hi havia gaires llocs aquest matí amb 7 sota 0, A quin lloc ens referim? Tic-tac, tic-tac. Això deu ser el Pallars, potser. Jordi Alba sembla recuperat. Sí, ara Ricard Poma diu que pot entrar. Quin motoret el de Jordi Alba, No descansa. Jordi Alba entra al terreny de joc, sembla que totalment recuperat, la qual cosa celebrem. Quan ha fet aquest cop de puny a la gespa he pensat malament. I entrem als últims minuts d'aquesta primera part, que el Barça guanya còmodament per 2-0. Gols de Piqué al minut 22, després d'una acció destacadíssima de Messi, que ha provocat un córner, que ha picat ell mateix, ha rematat Cesc, que ha refusat el porter, i Piqué ha aconseguit el gol. I al minut 24, una acció de Messi, que ha permès a l'argentí, després d'una excel·lent assistència de Xavi, marcar el segon gol del Barça, tot i l'intent de Morevieta a última hora de refusar la pilota. Ens acostem ja al 42 de la primera part i juga al mig del camp Busquets. Aguanta la pilota Busquets, l'envia cap endarrere, Piqué. Piqué cap al cercle central. Pilota per Mascherano. Amb el gol d'avui, Messi ja n'ha fet 83 aquest any, l'any 2012. Obertura de Xavi cap a la banda dreta, Piqué de nou. Pressionat Piqué, torna a conviar cap a l'esquerra. Mascherano. Ens acostem al 42 de la primera part del partit. Tancat a camp propi l'Atlètic, que està perdent per 2-0. I el que és un espectacle, com deia abans la Marta, és veure el senyor Marcelo Bielsa, com a vegades corre de banda i banda de l'àrea tècnica donant instruccions als seus jugadors. Però el Barça és una màquina implacable que a poc s'imposa de manera progressiva a la voluntat de l'Atlètic. Cesc fa una gran passada en profunditat, ara a la punta dreta del Barça, intenta la rematada i Iniesta amb molt poc angle. Després que Jordi Alba, impressionant, Alba, hagués lluitat moltíssim per fer-li arribar una pilota, Iniesta amb molt mala posició, intentar la rematada, era gairebé impossible, la pilota anat a fora. Impressionant la desmarcada, perquè és llarguíssima. Ell està jugant com a lateral esquerre i quan el Barça està entretenint la pilota amb el peu, sorprèn el seu marcador, que és Susaeta, comença a córrer, fa l'esprint, apareix puntual a l'àrea en el moment adequat, Cesc el veu que no pot rematar de primera i veu com Iniesta queda alliberat a la dreta, intenta un control i baixar-li la pilota en una acció molt forçada, s'estira i ha aconseguit deixar-li la pilota més o menys bé. És veritat que no amb el millor angle per intentar rematar porteria, però la intenció de Jordi Alba és meravellosa i la rematada d'Iniesta una bona prova, una prova a cegues, perquè la porteria no la tenia ben enfocada, però és el que havia de fer. Som al minut 43 de la primera part. El Barça guanya 2-0 l'Atlètic de Bilbao a l'estadi. Entra ara al Twitter de la TDT i participa al fotojoc del programa. Ja saben que oferim un fotojoc cada setmana i que regalem entre tots els que participen una samarreta històrica del Barça. Atenció, un refús incorrecte al mig del camp, promet una penetració de Messi cap a l'àrea contrària. Ha sortit el porter de l'Atlètic, Iraisos, no ha volgut intervenir cap company perquè n'hi havia un que era Nursai. Sí, la recuperació de Busquets amb el cap, que convida Cesc, que és qui no era Nursai, que és en posició correcta, a córrer la pilota, torna a sortir molt ràpid Gorka Iraisos, que està ajudant molt a l'Atlètic. Meravellosa primera part del Barça. Em sembla, Ricard, que la bateria d'arguments que tenim per crear perill avui s'ha exhibit de manera bastant espectacular. Sí, molt bona primera part del Barça, que continua jugant molt bé a futbol amb aquesta idea d'Iniesta com a fals extrem esquerre i que juguin tots quatre, Iniesta, Cesc, Xavi i Busquets. Una situació que el Barça no li havia trobat encara fórmula adequada i que els últims partits, tant al camp del Llevant, a Moscou i sobretot aquesta primera part aquí, l'equip va creixent més cada cop. Som al 44 de la primera part. A mi em surt que a les muntanyes de Prada s'hi conreen bones patates. Escolta'm, aquesta resposta no està gens malament. I la paraula conrear és utilíssima. Millor que no pas al poble on fan les patates. No és que les faci, en tot cas es fan les patates, O on s'hi fan bones patates, Estem d'acord amb això, companys? Sí, tant. Moltes respostes, de la gent. Escolta, és que hi ha molts llocs que en fan de patates bones, però jo em referia a Prades, concretament, com deia el Jordi Nondadeu. Doncs l'ha encertada, Com ho sabia, Jordi? Perquè buscant els llocs de Catalunya on s'hi conreen és el lloc que surt més vegades repetit als webs de consum. La Núria Puello també ho havia dit al Facebook, Prades també ho ha encertat. Molt bé, ens agrada molt que els oients ens ajudin. Atenció!